que és la que ens farà el Jordi Notó, que és periodista i que porta un títol força atractiu de que el foc no tapi el bosc, com comunicar notícies sobre incendis i realment dintre del món dels incendis forestals i d'aquestes lliçons o no apreses del 94, doncs és possible que també amb això hagin canviat forces coses. Molt bona tarda. En primer lloc, agrair a l'organització que hagi confiat en mi per poder fer aquesta presentació. Jo no seré tan científic, tot i que ho he intentat en l'estudi que he fet de l'anàlisi de la premsa, però seré també, ja ho podeu començar veient, doncs que procuraré doncs donar una xispa diferent a la tònica de les converses. De tota manera, insisteixo en que, bueno, anem a veure què és fent servir la terminologia, el meu pla d'actuació avui en aquí. Què és el que faré? Primer un anàlisi, ja dic, no té categoria de tesis doctoral, sobre les primeres notícies que he trobat referent a escrit 1881. I després m'aniré apropant en el temps. M'atreviré a fer unes propostes de què és els continguts que jo considero que una informació té que tenir. Una mica a l'inici del fet de que jo estigui aquí és que vaig comentar amb l'Anna Ramon unes anècdotes que havia viscut i això doncs, va ser el que va donar peu a que jo estigui avui aquí i que les comentaré. I després donaré una repassada a les causes que generalment des dels mitjans de comunicació s'atribueixen en els incendis, quines són les que apareixen de manera més perseverant. I després les campanyes de prevenció que hi ha, no donarà temps d'analitzar-les, però m'atreveixo doncs, a posar-les. Anem primer doncs, amb aquest anàlisi i com us deia, aquest és un diari La Iberia de tònica liberal era, però bueno, això no ve el cas perquè el que ens interessa és era de gran format en aquest cas amb 5 columnes, en va arribar a tenir 6 però bueno aquesta és la notícia no patiu que ampliaré per poder-la analitzar però el que volia veure el referent d'un incendi d'unes 25 hectàrees quina proporció se li dona en el comparatiu de la pàgina en la informació. No patiu, perquè tampoc ara la transcriure, però sí que m'he volgut anar parant amb algunes coses. No? Per exemple, terminologies com aquestes de dice un diario barcelonés, sense parece que fue bastante importante, o sigui que la concreció no hi és que hi sigui. Però en canvi sí que dona unes terminologies de l'àmbit ja, que en aquest cas, per proximitat veïnal, doncs he agafat un que es va produir a Begues, Castelldefels i Gavà i que ja ens precisa doncs, aquesta quantitat de zona cremada. Aquest aspecte l'he destacat perquè no és perquè en aquesta surti, sinó perquè en general en les informacions d'en aquella època es detallava qui era el propietari dels terrenys cremats. No dic que hi hagi de ser no en la informació, però trobo que és una dada que no deixa de ser curiosa. A més, si tenim en compte, pels que no coneixin la zona, Vinyes és una família a Castelldefels vinculada amb l'alcaldia generacionalment de manera reiterada fins a les darreries de quasi l'anterior al franquisme no el que va fer el pas però l'anterior sí i no ho dic amb significació política sinó de transcendència en el temps la família Güell pues, ja no cal que us digui i el que són la família Bou a la zona del Baix Llobregat també és una família i em perdonaran els de la família Enric perquè aquests no en tinc dada però segur que eren important. En aquesta notícia l'any 86 també es barregen conceptes com aquests de la qualificació, el que he assenyalat com a opinió, de que les acertades disposiciones, després és curiós perquè ja hi tornarem a això de l'opinió, però anem als que intervenen. Ja comencen
a sortir la intervenció dels voluntaris, varios paisanos, i en aquella època doncs, els Mossos d'Esquadra van ser els que van actuar junt amb altra gent vigilant. Torno a allò de l'opinió, que m'ha arribat com a contradictòria, perquè tot i que havia dit que havia sigut meravellosa, no sé què, ensenyava que solo una casualitat va evitar doncs, que parecieran en el fuego. O sigui, massa bé no ho estaven fent quan s'hi van estar a punt d'ajudar la pell. I les causes, amb això no han millorat, ja ho veurem en el temps, segueixen bastant indeterminades i parece que fue casual i d'aquí no passem. Faig un salt en el temps per anar ràpid i me'n vaig a l'any 62. La tria de l'edat és per buscar un incendi de categoria similar o en extensió. També l'extensió a la que s'hi dedica també és similar respecte a la proporció de la pàgina. També ara anirem una mica al detall del contingut. Apareix també el concepte d'informació que se'ns detalla doncs, inclús amb precisió els que conegueu més la zona haureu identificat el lloc. També se'ns diu qui intervé, les causes una vegada més, ja després quan faci referència, és una de les dificultats pels que treballen amb la informació per saber quines són i menys, si a vegades un cop ha passat l'incendi no es coneixen, en el moment in situ és pràcticament més que arriscat, excepte amb alguna evidència, saber per què s'han produït. Aquí encara s'assenyala la propietat, en aquest cas una propietat comunal municipal. I el que jo diria que millora és la desaparició. Jo dic que no només en aquesta notícia, sinó d'una manera generalitzada, perquè a la vegada també, en aquesta època, també era possible llegir allò d'un pavoroso incendio o qualificatius poc determinants i molt subjectius. Però l'opinió en general he de dir que ja desapareix en aquesta evolució. Salt en el temps, entrenem ja a la proximitat, 2014. Aquí hi ha uns elements que s'han incorporat, lògicament, la tecnologia ha millorat, hi ha fotografies, hi ha doncs, una compaginació més atractiva, ja hi ha els conceptes de titular, del lead, bueno, no sé si el lead seria la part d'encapçalament de la informació que la resumeix, bé, en definitiva doncs ja hi ha un tractament. Tornaríem aquí per no ser reiteratiu i com que en el cas no ve el cas, però també tornaria a sortir la informació, qui ha intervingut, en aquest cas que m'han precedit doncs, l'agrupació de defensa forestal en aquest cas i detalls del mateix. En aquí què destaco? El que no hi és en aquest cas ja desapareix, no sabem de qui eren, no sé, insisteixo, ho deixo a l'aire si és interessant o no que ho coneguem, aquestes 10 hectàrees que es van cremar. També ha desaparegut el tema de l'opinió i en aquest cas doncs, hi ha l'esperança que algun dia sabrem les causes perquè estan fent una investigació a l'entorn d'aquest fet. Comparant les tres notícies ja veiem la proporció, jo penso que també seria el pes que ha tingut les informacions entorn als incendis. Ja dic, no té categoria d'estudi rigorós, però sí que em sembla que és significatiu veure els espais dedicats en funció del temps i l'interès, jo diria que també, que hi ha en relació al que generen les notícies d'incendis. De cara a propostes, en el que jo puc dir i amb el que m'he trobat quan he tingut que informar, jo em refereixo simplement a la presentació de la informació. Tenim mesures estàndard, perquè ens hem trobat, i feien repàs, des dels principis que en notícies em deien s'han cremat 200 arbres, detalls que diguéssim són difícils de quantificar. També és lògic que en aquell moment es parlés d'arbres, perquè l'arbre era un bé, era un element de negoci, per tant, 200 arbres, suposo que en el xip del que llegia ja es traduïa en dir quantes peles ha perdut el que se li ha cremat. No? Nosaltres ens diuen 200 arbres, no,
es más difícil cuantificar cuántos bolets no podremos anar a buscar, ya que abans también he vist una diapositiva de los nuevos usos del bosque. No? Per tant, unificar el tema, yo he trabajado más en ràdio y he cobert diversos incendios y a vegades et trobaves amb la dificultad de cómo donar la imatge radiofónica que es diu de quin era l'abast de l'incendi. No sé si és molt ortodoxa, però el l'as de la màniga que jo em traia eren els famosos camps de futbol. I en funció de quantitat, traduint hectàrees per camps de futbol, que és una mica matemàticament xapucero, però et servia per sortir del pas i donar una idea una mica de la dimensió de l'incendi. Respecte als criteris a prioritzar, aquí coincidiria amb el Paco Lloret, amb qui comentàvem a l'hora de dinar, doncs que potser les víctimes són, ell ha començat la seva intervenció fent un recordatori de les víctimes de l'incendi, doncs poder, quan hi són, penso que haurien d'estar prioritzades en la informació. Després conèixer l'extensió, em refereixo de l'abast del foc. I després el valor econòmic i ecològic, que aquí ho barrejo, perquè aquests conceptes, jo no sóc expert, però havent seguit les jornades, segueixo veient que són difícils de delimitar aquests conceptes. No? Però sí que seria important de veure realment quines repercussions té. No és el mateix quan es cremen els matolls que estan al costat de darrere de la Universitat de Barcelona al Tibidabo que quan s'està cremant un extensiador com una fageda en un altre punt de Catalunya. Crec que s'ha de mirar de concretar quin el perímetre, les causes en la mesura del possible és un dels elements que ha d'estar en la informació que ha de sortir. I aquí els propietaris em surten. A mi, jo penso que sí que pot tenir un cert valor en un moment determinat conèixer que a la millor hi ha una... Si és municipal, és diferent que si és d'una propietat, poder es pot exigir més responsabilitats amb uns o amb uns altres, no ho sé. Em sembla algun element, ja dic, deixo sobre la taula perquè sigui motiu de reflexió. I després conèixer els efectius que hi han intervingut. Quan em refereixo a efectius, dona també una noció de quina proporció ha tingut l'incendi en funció dels efectius que s'hi han esmerçat. Això ho dic perquè en la perspectiva del temps jo m'he trobat a peu de foc, amb el qual jo veia un camió o dos, però no tenia ni idea si al darrere l'altra carena n'hi havia 7 o 8, i això, després quan arribem més endavant, veurem que aquestes informacions... afortunadament avui en dia s'ha millorat en aconseguir aquestes dades. I després jo he afegit un altre element que seria el de evidentment aquesta informació no es pot donar in situ quan s'està cremant, no pots d'això, però sí que en el seguiment de les zones que s'han cremat, jo moltes vegades he trobat a faltar saber si allà hi havia hagut alguna actuació, si allà si havia fet alguna cosa, no si havia fet res, si era perquè no s'havia netejat bé Clar, són informacions que són difícils, ja dic in situ, però que després, amb el pas dels anys o del temps, seria interessant anar coneixent. I ara, diguéssim una mica la causa per la que jo estic aquí, que és, m'atreveixo a explicar un parell d'anècdotes que miraré d'anar ben ràpid. Aquesta l'he titulat Un arbre com un llumí perquè aleshores jo estava en una emissora local a Granollers i vam sortir cap a l'incendi. Com vam sortir? Pues com es feien aquelles coses, muntant un emissor en un cotxe particular i amb el tècnic aguantant l'antena per fora, la noia propietària del cotxe que conduïa i jo que anava locutant i tira que te'n vas cap a l'incendi. Aquí jo penso que vaig fer una de les negligències, vam ser 3 negligents, que ens vam posar on era el foc. Fins al punt de que en un instant, a pocs metres, a menys de 3 metres d'on jo ja estava locutant, es va encendre un arbre, però talment com si fos l'encesa d'un llumí. L'anècdota curiosa i divertida, si voleu, és que jo mentre anava locutant
Doncs el tècnic anava aguantant l'antena per orientar-la per trobar el punt just. I va sortir per antena el crit del tècnic dient «Em cremo el cul!», que va ser la bafarada de l'arbre que s'encenia. El mateix dia, d'això vam anar llavors a buscar, que ja començaven a existir els centres de comandament, i vam anar a buscar aviam si trobàvem allà. Finalment vaig trobar, era un lloc on hi havia un camp de futbol on podien aterrar els helicòpters. No me'n recordo exactament de la ubicació del lloc, recordo que sí que hi havia una bona esplanada, i hi havia un bar. I jo vaig entrar en el bar doncs, perquè m'estava morint de set. I em vaig sentir, francament, allò popular i famós, quan a l'hora de pagar em diuen «Vostè no paga». Jo vaig pensar, carai, el nostre treball a la ràdio sí que és recompensat de seguida, no? El que va passar és que, clar, també amb tantes hores i tant d'això vaig tenir que anar al servei. I el moment d'entrar al servei, doncs, és una mica la imatge d'aquest senyor, era la meva. O sigui, portava la cara totalment bruta, perquè havíem estat arran de foc i sense ni adonar-te'n compte, doncs estaves negre com el carbó. I per tant, l'home del bar va intuir, no, va veure claríssim d'on veníem i sabia que havíem estat en el foc i per tant no era per la meva fama radiofònica del moment. Elements que arrel d'això, d'aquestes anècdotes, m'han fet pensar i que pensar que serien interessants de posar i compartir, no? Que seria el de la seguretat de les víctimes primer, de les persones que puguin estar afectades, dels que intervenen, aquí els bombers i afegim a la gent de l'ADF, a tots la gent que voluntàriament o per devoció va a intervenir, la dels companys professionals que també del periodisme o de la informació. Aquesta seguretat penso que seria un element important. I en la meva reflexió de com poder parlar per la Junta. Jo estic convençut que allò que vam fer aquell dia avui no ho podríem fer perquè ens haurien aturat el cotxe abans de que arribéssim a tocar les flames. Ja hi hauria algun criteri que no ens deixaria fer aquella animalada. Un altre element que ha canviat, el telèfon mòbil. Jo he estat en incendis on he tingut que anar i tornar per poder anar a buscar un telèfon on passar la crònica radiofònica i això em suposava, diguem-ne, a vegades risc doble, no només del lloc que estava, sinó a vegades de travessar zones complicades. Seria una altra anècdota, aquesta va ser l'incendi de la Iguala a Canovelles, on doncs va passar això, que penso que vaig passar més por anant a buscar el telèfon que en el punt on estava passant la crònica. Què hi ha hagut? Ja me'n vaig adelantant una mica, les dades centralitzades han estat un element de gran ajut. I en aquest sentit, que a Bellaterra hi hagi un centre on recopilessin informació va ser, vamos, i en aquelles èpoques, bueno, simultanejava una emissora petita local amb Catalunya Ràdio, doncs, però anava la mar de bé per tenir informació i dades al respecte del que estaves cobrint. I aquí voldria acabar amb aquesta reflexió de que el que veus no és el que passa, perquè, llàstima, ha marxat, no, el Marc? No? Pues, no sé, bueno, si no, ell em servirà per dir si aquest argument és cert o no. Jo estava veient el foc amb una carena, però com que ell ha parlat d'aquests focs que anaven saltant i que anaven, podria explicar el que jo vaig veure. I jo veia com el foc es anava produint a diferents punts, amb el qual ja de seguida, i també per la joventut, ja dius, ostres, aquí estic darrere el piròman que està causant els diversos focus de l'incendi. Evidentment no era això, sinó que l'explicació que em van dir és que la intensitat de l'aire calent era capaç de reproduir el foc, però això segur que experts en sabeu més les causes que no pas jo, del que podria haver, el que jo estava contemplant, però que no tenia res que veure ni amb les llegendes urbanes de conills amb llaunes enceses a la cua o altre element, sinó simplement un fenomen del propi foc que estava produint aquest fet, però que si no tens aquests coneixements
aquí he de reconèixer que vaig tenir la prudència de no locutar el que no sabia. Un altre element amb el que et trobes amb la informació, això també ha millorat, però jo aquesta situació caòtica l'he volgut reflectir. Per un cantó tenim el foc, que és el que estava passant, i per l'altre, aquesta baralla que no té res a veure amb un incendi forestal, però que fa aquesta confrontació entre forces, i després els elements que s'hi barregen. És que era a vegades, abans també he sentit l'expressió de qui sap què passa, no? Pues és clar, si tu has d'informar i no saps a qui li has de preguntar, pues també és un element de distorsió i de complexitat. A més, amb informacions absolutament contradictòries en funció del que et deia un, el que et deia l'altre, el que potser, podeu veure, poder només estar repetit els alcaldes, però haurien d'estar repetits tots, perquè a vegades et deien una cosa, al cap d'una estona te'n deien una altra, la mateixa font canviava, les contradiccions entre... O sigui, que informar en aquestes condicions a vegades també és un element que deixo aquí al damunt de complexitat. He de reconèixer que amb el pas dels anys això ha millorat molt i els interlocutors s'unifiquen i abans, doncs, en la intervenció que m'ha precedit, també hem vist que hi ha, diguem-ne, una major coordinació, i això és de, francament, d'agrair des del punt de vista del tractament informatiu del que està passant. Això vindria a recollir una vegada més aquest garigall, i això, si ens hem de remuntar a l'any 82, però va tenir les seves històries polítiques i d'intensitat, que ja dic que reflectien després en els moments en què passava alguna cosa. De qui soc, qui és el que ha de parlar, qui és el que ha d'intervenir. Abans s'ha parlat dels entrepans, doncs potser pues, acabaríem només menjant entrepans de formatge, perquè tothom portaria entrepans de formatge i no hi hauria aigua, perquè tothom volia manar, tothom volia saber intervenir. He de reconèixer també aquí, per la meva experiència, que els que apagaven no només les flames, sinó picabaralles polítiques eren els bombers anant al gra i trobant la solució. Bé, aquest és un cas, bueno, això no m'ho salvo perquè em sembla que comença a donar malament de temps. Les causes més freqüents que apareixen en els mitjans de comunicació, que jo he recollit, insisteixo que no he fet un estudi tesis doctoral, però apareixen amb molta freqüència les causes naturals dels llamps. Després, una culpabilització que ja he trobat en l'any 28 i els anys 20 en els excursionistes, sembla que hi havia una falera de dir que eren els que anaven propagant els focs perquè se'n anaven a la muntanya. Després, aquí he posat el tren, però també hauria d'haver-hi les carreteres, perquè recordem que totes les zones de les voreres són moltes vegades el punt de l'origen de l'incendi. La gent del camp, que pobres, aquí els he posat en un cas que no ve massa, però bueno, com que es parlava de negligències de la gent del camp, doncs si poses el tractor al revés no deu ser massa destre, no? I després també cremes de tant cas d'escombraries o com de temes forestals o de rastolls i tema del camp. Aquesta frase l'he posat: el incendi al parecer producido por un paseante imprudente continua su actuación devastadora apoyada por el viento. Hi havia bastanta falera a culpabilitzar a l'usuari del bosc com aquí tenia. Això també ho he destacat en aquest resum ràpid que he fet de la premsa, perquè va haver-hi uns anys en el que Conde Cupido va intentar fer una política de persecució quasi de causants d'incendis, i penso, no sé si arrel d'això o no, però que la seva repercussió, potser almenys si no socialització de que hi havia, podien haver-hi causants dels focs, hi va existir.
En aquest terreny, i aquí torno un altre cop als mitjans de comunicació, he posat un exemple allunyat en el temps, perquè no sigui que encara hi hagués, però és el cas d'un error o no, no ho sé, perquè després es rectifica, el que no sé si es rectifica per la pressió de l'afectat o perquè realment l'home no hi tenia res que veure, però clar, aquest és un risc que tenim i se n'ha parlat també, i no és el fòrum en aquests moments, a vegades el que se n'hi diu la condemna periodística a una persona al que ja li poses la pena de ser culpable d'una cosa que potser no ho és. No era un cas molt significatiu, era un foc, o sigui, que no gaire, de no gaires dimensions, si no recordo malament, però el diari, i el que en aquest cas havia destacat per l'ètica dels companys de l'època, perquè a més hi van donar unes dimensions bastant similars, cosa que a vegades no passa quan ens equivoquem. Aquest és un tema que té a la marinera, o sigui que això és, serviria aquest també per fer una tesis, però ell sol, no? El tema de quan els informes policials, com després apareixen notícies dient que no, que sí, que no van tenir res que veure. Bueno, aquí la meva pregunta és de dir, com a periodista, al final, aquí fas cas i aquí et pots creure, no? Però bueno, recordarem també els que tenim una edat que va haver-hi una associació molt directa entre Fox i el que es deia l'urbanisme, no? I aquest és un acudit per trencar una mica el gel, allò de la fase prèvia, no? Era quan ja diu, aviat podrem anar a la caseta, que ja comencen a cremar el bosc, no? Tenim un element en contra de la nostra, que és el tenia que escriure de pressa, que he posat alguns elements que a vegades són esperpèntics o d'això, no he volgut fer sang, però per exemple en el cas aquest en el que es parla de que com se comenzó el fuerte viento se produjo un incendio, que jo sàpiga, per molt que bufi el vent, el foc no s'encén, si no hi ha algun altre element que el generi, no? També un altre cop, abundantes negligències dels excursionistes, els hi toca el rebre molt sovint, i clar, aquí sota els efectes de la calor, quan algú escriu que podemos estar libres de siniestros tan fáciles d'evitar, que avui hem pogut veure que no són tan fàcils d'evitar. La informació dels incendis va agafar protagonisme en els diaris i fins i tot va haver-hi seccions molt concretes entorn al que era la possibilitat del risc d'incendis. Aquí m'arrisco perquè això desapareix. Va haver-hi un temps que es va publicar i no sé quines són les causes exactes de que desaparegués aquest tipus d'informació que anava associada diàriament en els nivells de risc. Jo tinc, no sé, la sospita a la millor de que era contraproduent, perquè la persona prudent seguiria tenint cura en el bosc i en canvi pel piròman era una informació d'on anar a actuar. Ràpidament salto que hi ha terra, penso que és un canvi importantíssim per tenir accés a la informació, dades en aquest cas concretes d'extensió, d'intervenció, de cossos, nombre d'efectius, avions, què s'ha usat, etc. Hem après terminologies d'aquelles que el foc ja està controlat o no està controlat, gràcies en bona part als serveis de premsa. Insistir en aquestes millores que hi ha hagut. Ràpidament, de la prevenció, en aquest estudi que he fet, ja dic, recollint diaris antics, ja el 1928 es parlava de les mesures preventives i de buscar la restricció, un altre cop els excursionistes que no anessin al bosc, que eren els que feien el foc, es veu. Aquest còctel seria d'elements que penso que sobresurten en els mitjans de comunicació com a elements que han sortit preventius. No m'estenc perquè ja vaig fora de temps. Les campanyes institucionals, que sempre hi ha el dubte del seu efecte, el que sí que és cert és que algunes tenen una gran plasticitat i bellesa, però tampoc m'hi entretindré.
I com també ha sortit aquí lo d'allò de les propietats de que era el 90%, que m'he quedat amb la xifra de propietat privada, doncs, acabarem una mica d'humor amb l'acudit del Pèric, que en recordava allò de que algú suia se quema sella el conde. No? I res més, agrair molt l'atenció i intentar fer una pinzellada a manera de conclusió. És cert que hem tingut una acumulació de coneixements en aquests 20 anys que han passat, penso que s'ha progressat i hem millorat força, que el que és important és que, com deia Marc Castellnou, aquí ningú parla clar i quan ningú parla clar la informació és difícil de presentar de manera clara. I gràcies per la vostra atenció.